de cagarneres sense fer pagar la nota. Avui anem a sopar en mel de romer, en follos. Mirem, anem a regal el sopar en este vi blanc de Vinyes del Vero, de Somontano, varietat Chardonnay. Pues res, anem a veure com està tot i a veure si no s'haurà sopar. Primer plat que és entre, mireu, tomata, navajo i ceba. El sopar que n'hi ha, l'únic que sabem segurs és que no va traure calamar, l'altre no ho sabem, és el que no vull traure ell. Pues res, comencem a veure com està, a veure com està. La tomata està molt bona, i la ceba també està molt bona, I la baixeta, a veure, que és el baixó anglès. Ja s'ha baixó anglès, Que n'hagi dit tot. La tomata, sé que és de son pare que té un hort en Borbotó i Mirambell, i és d'allí. Perdoneu, por reempost i Mirambell. Mireu, és lleig, és de categoria. Calamar, que diu que són calamars, però en veritat són els calamars, Això és pota, Pota de qualitat, però pota. Calamar no és tan gros, Però, claro, lo que val això no pot ser mai en la vida calamar, perquè si este pla val 10 euros en carta, és impossible que sigui calamar. I porta una salseta així, l'ha picat, la salseta pareix maionesa en una espècie igual aixina, al verdet, a veure com està. Està molt bo. És que no ho entens si no és calamar, De lo bo que està, Que reposa més bé. Està de categoria. Pues res, continuem. Fíjate, titanio del Cabanyal, en dos ofreixidets, con Déu humana, Res de la platja ni bobaes, Mira quina pindeta té. Jo sé que ja està bo perquè he vingut i ho he provat. A veure com està, va. Ha repartit pa. Mireu l'ouet, com se desfà, mireu. Se talla tot, ben talladet. Porta pinyonets i tot, I tollina ensorrà. José la compra de la Olivera, de Museros, de Ginés Ponce. Això és un espectacle, La oloreta que fa, oloreta molt bona, Que porta pinyonets i tot. I pinyonet espanyol, No xino, Mireu. Si és allargaet i xina, és espanyol. Si és més redonet i més curtet, és xino. La diferència és molt gran, perquè el xino val a 60 euros el quilo i este val a 100 euros el quilo. De loco. Molt bo, correcte. Que comencen a menjar elles que se quedaran sin papà. No sé com menjar. Este pa és de follos, de Fort el Vell. Pa de categoria, mireu. Porta churrasco de cordero i unes creguetes, i segur que són caseres, no són de bolseta, segur, Anem a provar-ho. Dona pinta. Jo ho menjo sobre les mans, però això se menja les mans, Això són bobais i tonteries en gabinet. El cordero se menja les mans, això se menja les mans. Se menja millor i se repela millor en el gabinet, pot repelar-ho con Déu humana. Després analitzarem cada plat. Mira, según podías esta. Soplo, ficar Rafael Cambra. Mira, para que de prenga voy a ficar bien. Se fica de esta manera. Fiqueu aixina sempre y después tingau de girar la botella para que no caiga res. Y anem a provar-lo a veure. Este més sec que el Somontano, Chardonnay. M'agrada més sec. Mireu, el color d'un a l'altre. Un vi sec, elegant, entra molt suau en boca. M'agrada més que Vinyes del Vero. M'agrada més l'altre més afrutat, este és més seca. Les croquetes de chipirón, pareixen caseres, perquè cada una és d'una mare i un pare. Anem a veure el test de la croqueta. Buah, se desfà, mireu. Se desfà, A provar-les. Està molt bona, Nota que és chipiró, Però li falta, per mi, els trossets, estos de chipiró que notes quan te mossegues. A mi li falta això. Un poquet oleosetes, les mans, mireu els dits, o les deixa. Igual ho ha triturat tot, no ho sé, però per mi, lo millor és que se quede aquests trossos de chipiró quan el mossegues que se nota. Pues mireu, crec que hi ha l'últim plat de tots, que és una gambeta reposadeta d'Almeria, de Rota, exactament. Jo crec que se mengen cap i tot, però jo és que el cap el lleve, però crec que se mengen cap i tot, Però que vaig a llevar-lo jo, Un reposadet, supercruixent, estan molt bones, D'escàndalo, Mireu. Pues presente, pero así, el nostre baba al ron,
es una malaena valenciana bañada en un poquet de ron i en un xelaet de cafè, com si fos el nostre cremaet valencià. I després tenim per així la torrija caramelitzada en un xelaet d'horchata de l'horta valenciana. Bon profit. Anem a provar a veure com està això. Està molt bo, Mireu una malaneta partida per la meitat, en un poquet de ron, com si fos cremaet, i un poquet de xelaet de torró. I això cruixent, està molt bo, Se ponen cereales y sobre... Sí, una coseta així, me pareix. Sobretot no és tan palagós, que és el més important. La torrija enxelada de horchata, a veure com està això. Boníssim, De xelata anem a provar. Això, mireu, això està caramelitzat, Això pareix un brioche, pareix, això. M'encanten els dos. Molt gràcies dos, Jo no sabia quin és de la veritat, I anem a acompanyar el postre en este cabachos d'escarrotal, que és valencià, Roxane. Per la meva dona diu Roxana, por favor, Roxane. Bé, està, i fresquet, per acompanyar-ho, molt bé. Doncs mira, anem a valorar al meu gust el que més m'ha agradat. A mi el que més m'ha agradat és la titaina del Caballal. Després m'han agradat les gambetes d'Almeria. I l'últim, el calamar. Pues a mi el que més m'ha agradat han sigut els calamars. I després el vi. Calamars i el vi. Pues res, ja vam acabar de sopar i mireu el compte. 75 euros, regalat. Pues ya sabeu, si voleu anar a un puesto bo, bonico, barato, este es el puesto. Mel de Romer en Follos.